Mas Riambau, la detenció i l'assassinat de l'hisendat Jaume Galobart. Riambau és una masia important del petit nucli del barri, al voltant del santuari de la Mare de Déu de Lourdes, antiga capella de Santa Maria del barri. A l'inici de la Guerra Civil, el Comitè Antifeixista de Tona va confiscar la finca. El seu propietari va ser assassinat pocs dies més tard. Riambau, mas d'origen medieval, és un edifici amb diverses etapes de construcció. El cos principal, de planta rectangular amb balcons a la façana, es va bastir el 1851 i s'adossa a construccions més antigues, segles XVI-XVIII. Forma part del recinte del mas, paral·lela a l'avinguda de Riambau, una nau que havia tingut la funció de fusteria. L'hisendat Jaume Galobart Sant Martí era el propietari de la casa als anys 30 del segle XX. En esclatar la Guerra Civil, Galobart va ser detingut a l'era del mas. Després de residir uns dies amb la família de la seva germana, un grup de milicians de Vic, Tona i Taradell va assassinar-lo la matinada del 14 d'agost de 1936, davant el mas Gorumbau, Taradell. Hores abans havien mort Josep Buixadera Pons, cunyat seu. Galobart estava casat amb Maria Dolors Miró Ferrà, germana del pintor Joan Miró. Durant la guerra va desaparèixer la col·lecció d'antiguitats que es conservava a l'interior del mas. Als primers anys 40, el mas Riambau va servir de rectoria mentre se'n construïa una de nova. Durant la postguerra, l'estela íbera localitzada dins la propietat el 1916 i encastada en un mur de la casa va ser traslladada al Museu Episcopal de Vic. La mort sense hereus de Jaume Galobart el 1936 va suposar, acabada la guerra, el desmembrament de la propietat de Riambau i el creixement urbanístic del poble entre la carretera de Manresa i el nucli del barri.